Línea no north. Kansam. Próxima estació, la Sagrera. Enllaç amb línia 1, línia 5, línia 10 nord i rodalies final de línia. Baixeu del tren. Pròxima estació, 11 de setembre. Enllaç amb línia 10 nord. Pròxima estació, Bon Pastor. Enllaç amb línia 10 nord. Pròxima estació, Camp Aixauet. Pròxima estació, Santa Rosa. Pròxima estació, Fondo. Enllaç amb línia 1. Pròxima estació, Església Major. Pròxima estació, Singarlín. Pròxima estació, Kansam. Final la línia. Baixeu del tren.